Després de classificar tant a Brasil com a Austràlia pels Jocs Olímpics, Marcelinho Huertas i Joe Ingles s'han incorporat al Barça Regal. Ho han fet ben d'hora. Abans de les 10, els blaugranes ja estaven entrenant al Palau. Per a Ingles comença la segona temporada. Per a Marcelinho serà la primera, malgrat que coneix l'equip molt bé. Com a rival, esclar. Pues no sé, es un poco raro la verdad la primera vez, así que la verdad es que estoy muy ilusionado, muy contento, espero que sea mi casa por muchos años. El recibimiento de la gente es muy, muy bueno, espero que pueda adaptarme el cuanto antes. Marcelinho és una de les novetats de la temporada 2011-2012. Xavi Rabaseda, CJ Wallace i Chuck Edson, les altres tres, poden fer del Barça Regal un equip més competitiu si cal. Han vingut grans jugadors, òbviament. Som un equip diferent al de l'any passat. Hi ha cares noves, però serà un equip interessant. Espero que sigui un any molt emocionant. Ara ja, amb 8 jugadors del primer equip, el Barça Regal comença a tenir una altra presència.